En aquest vídeo et resumiré de forma molt breu Mirall trencat, de Mercè Rodoreda. És possible que et perdis una mica perquè hi ha moltíssims personatges i moltes infidelitats. Són putos conills. Us he deixat a la descripció del vídeo un arbre genealògic que he creat perquè se us faci molt més fàcil seguir-me. Si busques un resum per capítols enfocat a la Cele, en aquest minut del vídeo t'explicaré com aconseguir-lo. Mirall trencat es desenvolupa des de principis del segle XX fins a acabada la Guerra Civil i ens explica la història de 3 generacions de la família Valldaura. La primera protagonista que apareix en el llibre és Teresa Goday, una dona jove que està casada amb Nicolau Rovira, un financer vell de classe social alta. El Nicolau no sap que abans de casar-se amb la Teresa, ella ja tenia un fill anomenat Jesús amb un home que es diu Miquel Masdeu. Un dia el Nicolau mor, se'ns cau llagrimeta, eixuguem, estava gran, estava fotut, ha tingut bona vida, i la Teresa hereda part de la seva fortuna. Més tard, la noia es casa amb Salvador Valldaura, un home que abans de conèixer la Teresa a Viena es va enamorar perdudíssimament d'una violinista que es deia Bàrbara, però la noia es va suïcidar tirant-se per un canal. La Teresa i en Valldaura es compren una torre a la zona alta de Barcelona i ella, la Teresa, manté relacions sexuals, fa l'amor, és que no sé com dir-ho, vull que soni bèstia. Bueno, da igual, que la Teresa es folla el notari que els fa l'escriptura de la vivenda, l'Amadeu Riera. Anys més tard, la Teresa i en Salvador tenen una filla que anomenen Sofia. Si t'estàs agobiant amb tant nom i tants personatges, tranquil, pausa el vídeo, torna a començar. No vull que t'estressis. És que és impossible resumir el començament de Mirall trencat d'una forma que no sigui caòtica. Els que us heu llegit el llibre ho entendreu perfectament. Seguim. Quan la Sofia creix, coneix un noi que es diu Eladi Farriols, que ja us aviso que és un tros de merda. L'Eladi li proposa matrimoni a la Sofia, però justament el pare de la noia mor, és a dir, que el Valldaura cau, el perdem. I la Sofia decideix fer 2 anys de dol abans de casar-se. Al començament d'aquests 2 anys, l'Eladi li és infidel a la Sofia amb una dona que es diu Pilar Segura i tenen una filla que anomenen Maria. L'Eladi li confessa la infidelitat a la Sofia i decideixen acollir a la Maria. Oficialment diuen als seus amics, coneguts i inclús als propis familiars que els pares de la Maria van morir en un accident, però és mentida, que no t'enganyin. A la casa tenen moltes minyones, moltíssimes, però amb la que us heu de quedar sí o sí és amb l'Armanda, la cuinera. També us heu de quedar amb que l'Eladi estira pràcticament totes les minyones perquè és un semental infidel de merda i la Sofia ho sap i les contracta expressament joves i guapes perquè li agradin. No sé, cosetes de la Mercè. Quin fred, tio, fa molt fred. En total, la Sofia i l'Eladi tenen 3 fills. Un nen que es diu Ramon, que és el típic tocaos, que sempre està tramant alguna cosa, sempre l'està liant i te la fot, però mai el pillen. Una nena que es diu Maria, que ja hem parlat d'ella, i el Jaume. Anem a parlar una mica del Jaume, va. És un nen molt dèbil, físicament és molt lleig i té molts problemes de salut. El Ramon i la Maria li fan bullying constantment i el maltracten tant físicament com psicològicament. El pobre Jaume acaba morint ofegat en un vessal d'aigua després de que els seus 2 germans li clavin una agulla de picar al coll. Tu creus que això és normal, Ramon? Un dia despatxen a la Rosa, que és la cuidadora dels nens, però, abans d'anar-se'n, li diu a l'Eladi que el Ramon i la Maria s'estimen més que com a germans, que s'estimen com a parella. No, és que no puc dissimular, m'encanten aquestes sorpresetes del llibre. Són regalets que la Mercè et va deixant. Ah, mira, un regalet, tal, molt bé, sí. A l'Eladi li afecta bastant la notícia, està bastant tocat, i parla amb el Ramon i la Maria per explicar-los que són germans, perquè ells es creien la versió de que els pares de la Maria van morir en un accident. El Ramon se'n va de casa per sempre i la Maria s'acaba suïcidant. Un dia l'Eladi mor, el Jesús Masdeu també mor i la Teresa es posa molt malalta i també ens acaba deixant. Abans de seguir cronològicament amb la història, anem a parlar una mica de la relació que havien tingut la Teresa i el Miquel Masdeu en el passat, que potser algú de vosaltres se sent inclús una mica identificat. Quan eren joves no podien anar a casa de cap dels dos perquè mantenien la relació en secret i ho havien de fer a parcs i jardins. Sexe a l'aire lliure, com tortuguetes. Al juliol de 1936 es produeix el cop d'estat contra el govern de la Segona República. Tots sabem del que estic parlant. És que segur que hi ha algun perdut que no sap de què coi estic parlant. I el Jesús Masdeu mor en plena Guerra Civil. La novel·la acaba amb uns treballadors de mudances cremant la torre a petició de la Sofia. Tinc molt fred, tio, tinc molt fred. Joder, per què fa tan fred? Fa molt fred. Ara tens una idea molt superficial de Mirall trencat i a la Cele et poden pillar molt fàcil perquè m'he deixat moltíssimes coses per explicar-te, sobretot detalls que els encanta preguntar. He redactat un resum capítol per capítol on et vaig indicant les parts que han preguntat altres anys i també he gravat un àudio resum per capítols que dura uns 30 minuts. Aquest material és de pagament. Només costa 3 euros, tranquil. A la descripció del vídeo et deixo veure i escoltar els 3 primers capítols perquè vegis una mica com els he fet i puguis decidir si t'interessen. Per tenir accés a tot el contingut has d'anar al meu link de PayPal que trobaràs a la descripció del vídeo i
se t'obrirà el meu perfil, que és això que estem veient tots. Marc Cardelo Gironella, tal, la foto, molt bé, perfecte. Anem a fer tots junts, passet a passet, tranquil·líssims, el procés de pagament. És important que el facis amb mi perquè si no hi haurà coses concretes que no faràs i t'equivocaràs i serà una liada. Primer de tot hem de posar aquí 3 euros i li donem a Siguiente. Ara us demanarà que inicieu sessió a PayPal. Si no tens compte de PayPal i et fa moltíssim pal haver-te de registrar, d'aquí un moment t'explicaré com pots fer el pagament. Un cop inicieu sessió us apareixerà això. Vale, ara ve un pas importantíssim. M'heu de posar el vostre correu electrònic. Què passa? Que ha de ser Gmail obligatòriament. Repeteixo, ha de ser Gmail obligatòriament. Si no, no us ho podré compartir. I també m'heu de posar el títol del llibre, en aquest cas Mirall trencat. Aquesta opció ha d'estar marcadíssima per defecte d'una forma molt intensa i li donem a continuar. En menys de 72 hores t'enviaré un correu com aquest, on et convidaré a la meva classe de Google... de Google Classroom? On tindràs disponible tant l'audioresum com el resum per capítols. Vale, ara us explicaré com ho podeu fer aquells que no teniu compte PayPal i us fot moltíssim pal registrar-vos. El que podeu fer és posar-vos d'acord diversos amics de la classe i que ho pagui tot un que sí que tingui. Per exemple, si sou 3 bons amics, aquí em poseu 9 euros, m'escriviu els vostres 3 Gmails i lo mateix, el nom del llibre, Mirall trencat. Però aquest pringat es creu que els amics no ens ho passarem entre nosaltres? Que sí, que ja sé el que intentareu fer molts, però també sé que hi haurà gent que valorarà tota la feinada que això comporta i la qualitat dels resums i estarà disposada a pagar-li 3 euros a aquest random que l'ajudarà. Però això no ho farà ningú! Estàs super irritable, què et passa? Ah, és l'amor, hi ha un crush, i no ho sap. Va, vine. Tu el que has de fer, primer de tot, és posar aquí 6 euros. Posar-me el teu correu, posar-me el seu correu. Vale, ja veus per on vaig, no? Va, que bona. Mirall trencadet, però una mica trapella, no? Potser? Vale, sí, m'agrada. I ja està, ja ho tens. Ell o ella, m'és igual, rebrà un correu. Marc t'ajuda, t'ha convidat a una classe de Mirall trencat, però si jo no he pagat res. Regalets, li encantes. Detallista. A veure, fes-ho si veus que tens possibilitats. Però és que a vegades costa veure aquestes coses, No, va, juga-te-la. Escolta una cosa, jo ho faria, És jugar-se-la, És jugar-se-la molt, però jo ho faria. Va, fes-ho. No, ho fas. Ui, que te la fots. Comparteix aquest vídeo amb els teus, amb els de la casa, els de sempre, ja saps qui són. Dóna-li like si t'ha ajudat i comenta'm què t'ha semblat, que tinc moltíssimes ganes de llegir-vos. Et riuràs a la meva puta cara per dir això, però m'alegraria moltíssim haver-li despertat curiositat a algú pel llibre i que se l'acabi llegint. És que t'estàs rient. Almenys intenta-ho, joder! És que no ho intentes! Obre'l, llegeix una mica, primer capítol, va! Moltíssimes gràcies per haver-me vist, ens veiem en futurs vídeos.